Bona nit, són les 8. La tempesta d'aquesta nit ha malmès l'arbrat urbà de Berga a la Rasa dels Molins, al carrer Comte Oliva, al Vall i al Parc dels Soldats. L'Observatori de l'Institut Guillem de Berguedà ha registrat una ratxa de 118 km/h, mentre al Santuari de Caral el vent ha assolit velocitats de 112 km/h. La jutgessa de Berga va decretar ahir llibertat provisional amb mesures cautelars per la falsa metgessa de l'hospital. Se li ha retirat el passaport i se li ha prohibit sortir de l'estat. També s'haurà de presentar al jutjat cada 15 dies. La defensa de l'home detingut per haver disparat contra el regidor de Sant Jaume de Frontanyà i contra els Mossos d'Esquadra va demanar-ne ahir la llibertat perquè veu desproporcionada l'acusació de triple temptativa d'homicidi. L'home va declarar davant l'Audiència de Girona en la vista d'apel·lació. Mor Rosaura Bonet, una de les dones que va saltar de massa l'any 1960, en el que va ser el primer ball de Patum protagonitzat només per dones. El gest va servir per obrir la festa a la igualtat de sexe. La Diputació de Barcelona ha aprovat aquest any la concessió d'un total de 179 recursos tècnics i econòmics per impulsar accions de prevenció d'incendis forestals en l'àmbit de la interfície urbanoforestal. En total, hi destinarà 2 milions d'euros, dels quals en seran beneficiats 132 ajuntaments. L'entrenador Pep Guardiola i l'ex-waterpolista Manel Estiarte dirigiran la nova càtedra de lideratge en valors que es farà a la Fundació Universitària del Bages a Manresa. Compta amb el suport del rector de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i pretén formar persones capaces de liderar projectes per promoure canvis en l'entorn. Aquests són els titulars de l'edició d'aquest divendres, dia 28 de juliol. Un dia més, i avui els ho diem per última vegada aquesta temporada. Comencem. Bona nit, arbres caiguts, plàstics escampats arreu, teules i torretes trencades i fins antenes de televisió abatudes és el balanç de la tempesta que ahir al vespre va travessar el Berguedà de ponent a llevant. Els bombers van haver de fer diverses sortides a la ciutat de Berga, tot i que, afortunadament, no s'han de lamentar danys personals. La brigada de neteja viària s'afanyava aquest matí per recollir la gran quantitat de branquillons i fulles que s'havien acumulat al passeig de la indústria de Berga, dificultant el pas de vianants. Aquest va ser un dels danys causats per la tempesta d'ahir dijous al vespre. Entre les 9 i les 10 de la nit, la línia de tempestes que hi va escombrar Catalunya des de la Franja de Ponent fins l'Empordà va travessar la comarca del Berguedà, provocant estralls al seu pas, sobretot pels forts vents de component oest. A Guardiola de Berguedà, la C-16 va quedar afectada tota la nit per la caiguda d'arbres i branques. En alguns trams s'ha hagut de donar pas alternatiu als vehicles fins a mig matí. A Vallcebre, un grup d'acampada format per 17 persones va haver de ser reubicat a l'alberg del poble. La ratxa de vent més forta registrada durant la tempesta va ser a la Serra del Cadí, a l'estació meteorològica del Tanca la Porta, amb un cop de 144,8 km/h. A Berga, l'estació meteorològica de l'Institut Guillem de Berguedà va registrar cops de vent de 118 km/h, superiors als 112 km/h del Santuari de Caral. L'arbrat urbà va rebre de valent. El parc central de la Rasa dels Molins va ser una de les zones més afectades. Moltes branques van caure damunt dels vehicles aparcats i a terra, algunes de grans dimensions, com la d'aquest arbre a la cantonada amb Gran Via, o aquesta prunera caiguda davant de la floristeria. Al carrer Comte Oliva, davant mateix de la residència Sant Bernabé, un dels arbres va quedar partit per la meitat i els bombers van haver de retirar les branques caigudes per evitar perills per la circulació. Segons l'Ajuntament de Berga, alguns vehicles van patir desperfectes per la caiguda de branques a diferents punts de la ciutat, però no s'han de lamentar danys personals. La ventada també va afectar el Parc dels Soldats del Pla d'Alemany. A més de branques i fulles caigudes, una gran prunera va cedir empesa pel fort vent. Els efectes de la tempesta també es podien veure en l'escampada de plàstics i objectes provinents en gran part de les bosses de la recollida selectiva, ahir al vespre tocava la fracció d'envasos, i de materials provinents de balcons. També es podien veure restes de teules i torretes i fins una antena parabòlica arrencada per la força del vent al carrer Manso Solà. La tempesta va anar acompanyada de pluja, però la precipitació registrada a Berga va ser minsa, de 5 a 10 litres per metre quadrat. A tot Catalunya, els bombers van haver de fer 175 sortides, sent la demarcació de Lleida on més mal va fer la tempesta i on els bombers van fer més actuacions, 79. A la regió central van fer 17 sortides.
La jutgessa que instrueix el cas de la falsa metgessa de l'Hospital de Berga va decretar ahir llibertat provisional amb mesures cautelars per la dona. Se li imputen càrrecs d'intrusisme, falsedat documental i usurpació d'estat civil. L'acusada haurà de presentar-se al jutjat cada 15 dies. La falsa metgessa de l'Hospital de Berga va quedar ahir en llibertat provisional amb mesures cautelars després de passar la tarda al jutjat de Berga. La dona va acollir-se al dret de no declarar i la jutgessa va decidir deixar-la anar, però amb retirada de passaport, prohibició de sortir de l'estat i obligatorietat de presentar-se cada 15 dies al jutjat. Se li imputen delictes d'intrusisme laboral, falsedat documental i usurpació d'estat civil. Els Mossos d'Esquadra mantenen oberta la investigació per ordre judicial, atès que hi ha sospites que la dona podria haver treballat a 12 centres de salut diferents sense la titulació ni els coneixements requerits, entre els quals els ja coneguts casos de Berga, la de Xeus i una clínica de Girona. A més de la denúncia feta per l'Hospital de Berga, la dona acumula 3 denúncies més i el Col·legi de Metges va anunciar ahir que es personaria com a acusació particular contra la falsa metgessa. I continuem en plana judicial. L'home detingut el passat 14 de juny, acusat de disparar perdigons contra el regidor de Sant Jaume de Frontanyà, Nil Anselmo, i contra 2 policies durant l'operatiu de detenció, va declarar ahir a l'Audiència de Girona. L'advocat de l'acusat, Benet Salellas, va demanar-ne la llibertat i veu desproporcionat que s'acusi el seu client de 3 temptatives d'homicidi. La Fiscalia i l'acusació particular es van oposar ahir a la petició de llibertat que l'advocat Benet Salellas va fer a l'Audiència de Girona per l'home detingut per haver disparat perdigons al regidor de Sant Jaume de Frontanyà, Nil Anselmo, i també contra 2 Mossos d'Esquadra. Els fets van passar el passat 14 de juny a Les Lloses, al Ripollès, quan l'home va disparar perdigons contra el propietari del mas on vivia, el regidor de Sant Jaume de Frontanyà, Nil Anselmo. L'home també va disparar contra la patrulla dels Mossos d'Esquadra que van anar a esbrinar què estava passant i va haver de ser reduït amb un tret a la cama per part dels agents del cos d'intervenció dels Mossos d'Esquadra. L'advocat Salellas va demanar ahir la llibertat pel detingut basant el seu al·legat en l'antecedent de la mateixa Audiència de Girona, que va deixar lliure un jove de Santa Coloma de Farners acusat d'intentar matar una persona per motius racistes, havent-li produït ferides molt més greus que les patides pel propietari del mas i els 2 agents de policia. El mateix Salellas va esgrimir l'informe mèdic del forense, segons el qual les ferides provocades a les 3 persones eren de caràcter lleu. La defensa també veu desproporcionada l'acusació de 3 temptatives d'homicidis per l'home. Salellas va denunciar que els Mossos han danyat la imatge del seu client, en haver emès un comunicat de premsa en el qual es difonia una imatge descontextualitzada del detingut. Segons la defensa, l'home no té antecedents, porta més de 20 anys vivint a la mateixa finca, on està empadronat, i és una persona ben vista pels veïns de la zona. Segons l'advocat, no se'l pot qualificar com un ocupa, perquè havia arribat a un acord amb l'antic propietari de la finca i creu que el seu client podria haver estat sotmès a assetjament perquè la propietat ha estat venuda recentment. La proposta de Salellas és que el jutge emeti un ordre d'allunyament mentre s'espera un informe psiquiàtric i per això ha demanat que sortís en llibertat provisional. L'home està actualment en presó preventiva al recinte penitenciari del Puig de les Basses, a Girona. Rosaura Bonet, conjuntament amb altres dones de la ciutat de Berga, van aconseguir fer un salt de masses per la Patum de l'any 1960, en un moment on la festa només estava oberta als homes. Rosaura Bonet va morir ahir a Berga a l'edat de 93 anys. La Rosaura, com era coneguda a la ciutat, havia estat la taquillera del casino. Havia tingut una botiga de queviures i en la seva època de joventut va viatjar molt per Europa amb els seus Seat 600. També va ser la darrera castanyera de la ciutat. Jo vaig ser tan feliç que no us ho podeu imaginar, perquè sóc patumaire d'arrels dels meus pares i de tota la vida. Així explicava Rosaura Bonet com va ser possible l'any 1960 que diverses dones de Berga poguessin fer un salt de masses a la Patum de Lluïment. Ella en va ser una de les que van saltar i va poder convèncer a l'alcalde Noguera que la festa s'havia d'obrir també a la participació de les dones. El màxim representant del règim de Franco a Berga va acceptar-ho amb l'única condició que ningú se n'adonés. Vestides i desvestides en secret van entrar per la porta gran al llibre dels fets històrics de la Patum.
Rosaura Bonet va morir ahir. Feia temps que el seu estat de salut havia empitjorat i finalment ens deixa a l'edat de 93 anys. Bonet, segons explica l'historiador Ramon Felipó, va ser durant molts anys la taquillera del Teatre Casino de Berga, on també hi tenia una botiga de llaminadures, conjuntament amb la seva mare. Més tard va tenir una botiga de menjar variat on ara trobem l'Òptica Cavaller. Amb la seva mare, Roseta, van organitzar viatges en bus per conèixer altres llocs d'Espanya i Europa i per Tots Sants posaven una parada de venda de castanyes a la mateixa plaça de Sant Joan, a pocs metres de casa seva. La Rosaura Bonet va ser de les primeres dones en aprendre a conduir. Tenia un Seat 600 i va viatjar per mitja Europa. Va ser testimoni de l'aixecament del mur a Berlín i dels seus viatges aprenia, coneixia i portava idees i coses que després a Berga eren novetats entre el públic jove. Era una dona amb visió moderna i va ser pintada també pel gran Josep Maria de Martín en una de les seves obres. A més de protagonitzar el primer salt de masses d'una Patum només amb dones i remoure consciències a la festa per aquest fet, durant més de 20 anys va ser tot un referent per les dones de Berga i comarca. La Rosaura Bonet ha estat enterrada avui a Berga. I havíem de saltar. Saltaven els homes, doncs per què no saltar les dones? Si sentíem el mateix. La setmana passada els informàvem de la polèmica a l'Ametlla de Merola per una aclarida d'arbres per prevenció d'incendis forestals. L'actuació similar a les que des de la Diputació impulsen perquè urbanitzacions i nuclis disseminats compleixin la normativa de franja perimetral de prevenció d'incendis. Enguany s'han destinat 2 milions d'euros, dels quals se n'han beneficiat 132 ajuntaments. Ens n'informen els companys d'Esplugues Televisió. En total s'han atorgat a 58 ajuntaments el recurs tècnic per l'elaboració del plànol de delimitació d'urbanitzacions i nuclis de població i a 44 consistoris recursos tècnics per la redacció de projectes de franges i parcel·les municipals. Per l'obertura d'aquestes franges i parcel·les s'han concedit 77 ajuts econòmics amb un import concedit de 2 milions d'euros, incrementant així el pressupost respecte als darrers anys. De cara a l'any vinent hem incrementat el pressupost destinat als ajuntaments, l'hem incrementat en mig milió d'euros, o sigui que estem superant els 3 milions d'euros de prevenció d'incendis només amb infraestructures, i en el cas de les infraestructures que envolten les urbanitzacions, o sigui, allò que no són camins ni punts d'aigua, hem passat de 1.200.000 euros per tota la província a 2 milions d'euros de cara a l'any vinent. Per tant, hem incrementat el 60% el pressupost. Això és molt important perquè aquestes franges que teòricament són obligació dels veïns i veïnes de les urbanitzacions i que els ajuntaments estan executant subsidiàriament, doncs d'alguna manera des de la Diputació de Barcelona podem donar-li suport econòmic per poder-les executar. L'objectiu d'aquests ajuts, que s'executaran entre el 2023 i el 2024, és donar suport als municipis pel compliment de les obligacions establertes en la normativa vigent de prevenció d'incendis forestals. És una obligació l'autoprotecció de casa nostra, de la casa de cada persona, és obligació dels veïns, de les veïnes, la llei ho diu així, la llei diu que les juntes de veïns, les associacions de veïns o les juntes de compensació de les urbanitzacions han d'organitzar-se per fer l'execució de la franja perimetral de protecció com aquesta on ens trobem avui, i després també no només això, executar-la, sinó mantenir-la, perquè és tan important mantenir-la com fer-la. Aquestes mesures de protecció també serien que dintre de les seves parcel·les doncs, han d'intentar tenir el menys material que pugui ser incendiable, no? I després, bueno, sobretot això, no? I des de part de l'Ajuntament doncs, el que fem és aquest manteniment de les franges de protecció. La Diputació de Barcelona treballa durant l'any amb un equip humà de més de 80 persones que presten servei a tots els ajuntaments de la província per fer prevenció en l'àmbit d'urbanitzacions, de gestió de boscos i de creació d'infraestructures com camins i punts d'aigua. Durant l'estiu reforcen el personal per fer tasques de vigilància i també de conscienciació a la ciutadania. I més qüestions. La línia d'autobusos entre Berga, Prats de Lluçanès i Vic es mantindrà en funcionament durant el mes d'agost. Fins ara el servei es feia de setembre a juliol. A partir del dia 1 i de dilluns a divendres durant el mes d'agost hi haurà 3 expedicions diàries. La sortida de Berga serà a les 8:20, a la 1:20 i a les 4:20. Les parades de la línia seran Cal Rosal, Gironella, Olvan, Santa Maria de Merlès, Prats de Lluçanès, Santa Creu de Juglar, Olost i Vic.
La durada del trajecte entre Berga i Vic és d'una hora i 15 minuts. L'any 2022 aquesta línia va transportar 28.000 viatgers. Dimarts es va presentar a Manresa la Càtedra de Lideratge en Valors, dirigida per Pep Guardiola i Manel Estiarte. Aquesta càtedra va néixer l'any 2022 amb la voluntat de crear les condicions perquè les organitzacions, els equips i les persones utilitzin el lideratge per promoure canvis positius en l'entorn, especialment des de l'empresa, la salut, l'educació i l'esport. Ens en donen tots els detalls els companys de Canal Taronja Central. Aquest dimarts s'ha presentat a Manresa la Càtedra de Lideratge en Valors, dirigida per Pep Guardiola i Manel Estiarte. Aquesta càtedra va néixer l'any 2022 amb la voluntat de crear les condicions perquè les organitzacions, els equips i les persones utilitzin el lideratge per promoure canvis positius en l'entorn, especialment des de l'empresa, la salut, l'educació i l'esport. Aquesta càtedra de lideratge en valors vol treballar en diferents línies, la recerca i la innovació, la formació, la consultoria, la divulgació i també vol crear espais de reflexió i de debat. De fet, la presentació de la càtedra ha comptat amb un vídeo gravat on Pep Guardiola, Manel Estiarte, Albert Estiarte i Valentí Martínez reflexionen sobre el lideratge i els valors. Potser tu saps que hi ha molts reptes per encarar. Els que fa temps que arrosseguem. Els que tenim i, sobretot, els que vindran. Potser tu prefereixes quedar-te'n al marge. Però potser tu ets qui té la determinació d'assumir-los. Posant-te al capdavant. Si és així, has de saber que potser no sabem qui ets, però sabem com ets. Tu ets qui sap que són els valors els que donen sentit a qualsevol projecte. I que qualsevol projecte pot donar sentit als valors. Qui sap que decidir és comprometre's. Qui sap que el rigor comença en un mateix. I que l'exigència no es pot exigir. Qui sap escoltar més que parlar. Qui sap treballar el consens. Qui sap dotar l'impuls. De curiositat. La innovació. D'experiència. La motivació. Teologia. I la confusió. Influència. Qui sap que sense sostenibilitat no hi ha demà. I prioritza l'entorn col·lectiu al benefici personal. Qui sap que l'obstinació et pot fer encallar. Però la perseverança sempre avançar. Qui sap que ambició i humilitat van agafades de la mà. Que saber perdre també és guanyar. Qui sap que sense una base no s'arriba al cim. Qui sap entendre que els valors són la brúixola del progrés. Qui sap que al final la seva empremta serà únicament el seu exemple. I que el més important no és qui ho farà, sinó com es farà. Perquè aquest és el nostre repte. I potser tu esperes que siguin els altres el que els entomi. Però potser això depèn de tu. De tu. El rector de la UBIC, UCC, ha pronosticat que la càtedra serà un èxit per la vàlua de les persones que són al capdavant del projecte i Carlota Riera, codirectora acadèmica de la càtedra, ha avançat que entre les primeres activitats que es faran hi haurà una classe magistral a càrrec de Valentí Martínez el mes de setembre al Teatre Cursal de Manresa. Avui és divendres i no acabem la darrera edició de l'informatiu d'aquesta setmana sense abans i, com sempre, fer un repàs a l'agenda de l'informatiu. Doncs amb l'agenda de les activitats previstes pel cap de setmana, nosaltres ho deixem aquí. I en aquest cas no serà fins dilluns.
Avui acabem el que ha estat la primera temporada del nou informatiu, una nova aposta que començava a caminar el 26 de setembre de l'any passat i que ha complert totes les expectatives inicials. L'informatiu s'ha consolidat com el programa més vist de la casa, registrant audiències que tripliquen les de l'anterior espai de notícies. Així que, en nom de tota la redacció, us volem donar les gràcies per la bona acollida i per la confiança i comentaris que ens heu dipositat altra vegada. Nosaltres ho deixem aquí, fins al setembre, però durant l'agost no us deixem sols. Podreu seguir connectats a l'actualitat gràcies a l'edició d'estiu de l'informatiu, que començarà el proper dilluns i que podreu seguir de dilluns a divendres a les 8 i a les 10 de la nit en un format més breu. I acabem. En tota la temporada us hem explicat ni més ni menys que 1.195 notícies, algunes de bones i altres de no tant. És per això que avui us volem acomiadar de tots vosaltres recordant 6 notícies positives que ens deixa aquesta temporada. Gràcies una vegada més. Ens retrobem el 4 de setembre. Molt bones vacances i que sigueu molt feliços. Una carretera que no només connecta els municipis del Lluçanès, d'Osona i del Berguedà, sinó que connecta també dues infraestructures de país, com són l'eix del Llobregat i l'eix transversal. Per això, la variant de Sagàs suposa una gran millora, perquè connecta millor el territori. Poder editar o tenir el privilegi d'editar la tesi primer del Josep Noguera i ara de la Dolors Sant Andreu és justícia per Berga, perquè a més els dos, dos àmbits completament diferents, parlen de dos períodes segurament, o dels dos períodes segurament més grans de la ciutat, no? I a més perquè el resultat crec que és molt bo en tots els sentits, tots els acabats, tot el que és aquesta transformació que volíem d'una de les zones més degradades del barri vell, que costa fins i tot recordar com era, no? Fa just un any. Una bona notícia, sobretot els pares de família que tenim nens petits, aquí no tenim escola, no teníem llars d'infants, i clar, anàvem tibant d'avis, però hem de treballar i clar, és un servei que tenim al poble que ens fa molt bé. Però a través d'una enquesta que s'ha fet a tota la gent més propera a l'entitat, ha sortit majoritàriament que la gent es vol quedar a la plaça. I els que estan a primera línia de Patum, malgrat la feina i tot el que significa fer la Patum a la plaça, estan molt il·lusionats. I per descomptat els nois i noies que van ballar a la plaça van estar tan contents que ells ho van fer sempre més a la plaça.